25, 25. 25. 25. Es diu aviat, però tot i que els costi de creure, són els anys que fa que Anna Caroline Simons va traslladar l'Eric Medicine de París a Sant Dureta. Allà l'infermer Aspirino i altres dos pallassos en prengueren el testimoni. Naixia aquell 4 de novembre la Sonrisa Mèdica. Nosaltres ens feia la vida més agradable, ens il·lusionava, era molt emotiu. Tot allò feia que la tensió baixés i tot anés millor. Des de llavors han arrencat somriures a 204.000 infants de les illes i més de 261.000 famílies. Les seves eines, un gros nas, una ampla rialla i la música i el bon humor per bandera. Ells no venen amb un espectacle que van a fer aquí per als nens, sinó que ells s'alimenten d'allò que reben en cada moment. Sigui quina sigui la situació, estigui qui estigui, i a partir d'ahir van creant. Actualment són de 9 professionals els que reparteixen alegria a 6 hospitals de les Balears. Al costat del personal sanitari han dissenyat 11 programes específics. En els finals, les emocions han de sortir, ja sigui en forma de llàgrima, ja sigui en forma de riure o d'un somriure. I el pallasso d'hospital pensam que és una eina terapèutica i que és un catalitzador d'aquestes emocions. Un quart de segle d'aquesta associació pionera a Espanya que bé es mereix una bona celebració. Serà el dissabte 9 de novembre a les 6 de l'hora baixa al Teatre Principal de Palma. Vos hi esperem! Veniu! Veniu tots! El preu de l'entrada és simbòlic i va destinat en exclusiva a seguir provocant rialles entre els pacients més petits.